Bueno, bon dia! Estic supercontenta perquè avui torne a València, és dia 23 de desembre i són les 6:30 del matí. Estic primer tornant a casa a fer-me la maleta, que fa un poc de mal rotllo caminar sola, per glòries, a les 6 del matí. Què sabeu de què tinc moltíssimes ganes? Vaig sola pel carrer absolutament ara, vull dir, no hi ha ningú. D'arribar a casa i contar-li a ma mare tots els meus drames, tots els meus mals d'amor. Però no ganes de dir-li, mama, senta't. Vaig a contar-te la meva vida amorosa estos 4 mesos. I que flipe. I ja veurem el que diu. Vale, sorprenentment, he arribat a casa... Quina cara, Déu meu. He arribat a casa i cap tio m'ha dit absolutament res pel carrer. I estan dormint, evidentment, perquè són les 7 del matí. Així que jo vaig a fer-me la maleta, que està quasi feta, i a continuar. He despertat abans, un poquet. A què em trobaràs a faltar? I tu a mi? No. Quan tornem hem de fer el vlog de la companya de pis. Esta xica m'ha aguantat 4 mesos i és que li queden. Ens anem a separar després de molt de temps. Estic a l'estació, anem a agafar el bus ja i sempre vinc en temps perquè soc una maniàtica. Acabem d'arribar a València i jo estic encantada. Fa una calda, tu. Estic enamorada de l'oratge, que no és normal, també us dic, però bueno, ja, si ho tenim, doncs ens ho hem de menjar en patates. Però mireu quin sol fa. Això en Barcelona no passa, Fent una reflexió medioambiental, no és gens bo que pugui anar quasi en manera curta. Un 23 de desembre. Que acabo d'arribar a la meva antiga habitació. Estic superfeliç perquè ma mare m'ha dibuixat com els llençols. Me'ls ha dibuixat. Ai, és que... El meu espill, el meu antic espill, posa així em pariré i així estic. I l'altre posa només un mot que t'ho diria tot. Vida, només amb això bastaria. És que estic superfeliç. I nedarem que siguin uns Nadals un poc com a la vella manera, perquè Nadals en família, 0. Bueno, ja hem dinat, estic supercontenta perquè he vist el meu germà, he vist a ma mare, no sé, és que tenia moltíssimes ganes de veure, feia 4 mesos que no es veia i he hagut d'anar a fer unes coses i tal, i així al carrer, i no sabeu com trobava a faltar anar pel carrer sense utilitzar el Google Maps, el GPS. És que ha sigut un descans tindre el mòbil al bolso. I també ha passat una altra cosa. He tirat a obrir i no m'anava la clau. I he pensat que la nostra és utilitzar la de Barcelona. Bueno, la situació actual és que tinc un monyo per secar-me'l. Avui havia de veure moltíssima gent. Havia de quedar unes amigues, havia de quedar unes altres, però hem decidit que el més responsable és que estem en casa o que no ens ajuntem. Ens veurem quan puga ser. He aprofitat per estar en casa, he trobat un pijama vell perquè me l'he deixat en Barcelona. He rebuscat el meu fons d'armari i he tirat moltíssima roba perquè és roba que no m'enduré a Barcelona, que així tampoc la gastaré, i soc superpartidària de donar roba que tu no gastes. Així que si no gasteu roba, doneu-la. I res, soparé ara en família. No m'hauré de fer jo el sopar, és que no haver-te de fer el sopar és com... Et relaxes tant mentalment. Espero que vosaltres comenceu les vacances tan bé com jo, en casa o on sigueu feliços. Bueno, per a mi el dia acaba d'acabar, estic molt contenta perquè a més he vist mon pare. I no són ni les 10 de la nit, però estic morta perquè m'ha baixat la regla a mitjà viatge i xemut de no puc ni alçar-me del llit ara mateix. Però estic molt contenta, he vist a les 3 persones més importants de la meva vida. Me'n vaig a dormir sense sopar ni res. Estic reventadíssima. A més, heu vist al principi del vídeo que m'he alçat a les 6 del matí.
Sin aquesta careta necessita dormir, però avui des del seu llit de veritat. Bona nit, espero que este Nadal us enamoreu molt, sobretot, i que tingueu molt d'amor.